In This Together Choir és un projecte que hem creat amb amics músics i professionals que vol fer una gravació de veus de tot arreu del món i posar-ho junts amb una preciosa cançó que es diu In This Together. L'idea ve de... Vaig fer una gravació amb les meves dues corals d'aquí i l'idea va ser que, com que estem tots confinats a casa, doncs s'havien de gravar en vídeo i després fèiem el muntatge, no? de gravar-ho tots junts, perquè normalment cantem tots junts, però ara no és possible. I doncs, clar, amb aquesta idea que va quedar tan bé, vaig pensar que maco seria obrir-ho a més cantants. El que passa és que fer-ho en vídeo és molt complicat, especialment d'aquesta manera voluntària que estem treballant. Doncs, clar, vaig pensar, un àudio seria espectacular també. Està dirigit a cantants, o sigui que fem una crida a cantants de tot arreu, de qualsevol lloc del món, perquè realment amb la tecnologia d'ara és molt fàcil que tots participin i qualsevol cantant, qualsevol aficionat, qualsevol professional pot participar. Han de baixar-se la partitura, han de baixar-se l'acompanyament de piano, també hi ha una veu guia que poden fer servir i senzillament han de gravar la seva part, que hi ha 4 veus, hi ha soprano, alto, tenor i baix, i doncs trien la seva veu i ho enregistren a casa seva i ens l'envien. El 8 d'abril volem rebre tots els àudios per tal de després treballar en el muntatge. Tenim tècnics de so que treballaran amb l'edició de tots aquests àudios i farem un muntatge de l'àudio i després potser també fem una crida a gent que vulguin participar, a gent que vulguin ajudar, potser fer un videoclip per acompanyar aquest àudio. És un projecte de voluntariat i col·laboratiu, o sigui que, sisplau, qui vulgui animar-se a participar, molt benvinguts. Unim les nostres veus per enviar la màxima força i ànims a tothom en aquests moments difícils. Estem junts en això. You'd have thought we'd learned by now. I can hear the whole